aquest any voldria començar amb un record per una persona que avui no pot ser-hi, perquè ens ha deixat, que és el Ramon. Exactament fa un mes, doncs, que alguns de nosaltres ens vam trobar gelida acompanyant el Ramon en el seu darrer moment. No? Hauria estat aquí, segur, junt amb la Maria Àngels Serra, la seva dona, perquè eren incondicionals d'aquestes sessions i de compartir, doncs, la vida de la societat en tot el que... És una gran pèrdua per tots nosaltres. No només hem perdut un excel·lent i extraordinari genealogista molt generós amb tothom, sinó que molts hem perdut un amic. I per tant, doncs, ens dol la pèrdua del Ramon, però també és bo recordar i fer memòria, doncs, aquestes persones tan importants per la societat. I el Ramon és una gran pèrdua que trobarem a faltar tots moltíssim. I aquest any ha estat diferent perquè recordeu que habitualment fèiem una exposició pròpia de la societat, que us demanàvem col·laboració, i la fèiem en aquest vestíbul just abans de la nostra sala i d'aquesta aula. I aquest any hem fet un pas més enllà i l'Arxiu Nacional ens va demanar la col·laboració per veure què podíem fer conjuntament de cara a la sessió d'avui. Després d'algunes trobades vam trobar un motiu, i aquest motiu és l'exposició que podeu veure de fotografies de vida quotidiana d'alguns de vosaltres, dels vostres avantpassats, dels nostres avantpassats, alguns de vosaltres, els que sou aquí, heu participat en aquesta exposició portant materials, i a més es combina aquesta exposició amb vida quotidiana d'alguns fons fotogràfics que té l'arxiu, de personatges històrics, que podeu contrastar després si aneu a visitar l'exposició, si encara no, que segur que ja la majoria de vosaltres ja esteu, heu estat fent un vol per allà. Per tant, és important aquesta col·laboració i aquesta col·laboració continuada amb l'Arxiu Nacional de Catalunya, no només amb el fet que ens acollim aquí i que tinguem, doncs, activitats conjuntes, sinó que el fet de participar en la confecció i en tota la confecció, no?, que ha estat llarga d'aquesta exposició, i que aquesta exposició sigui amb la participació de molts de vosaltres és importantíssim per totes les parts. Per complementar aquesta activitat de l'exposició, doncs hem volgut convidar a la Laia Foix per tal que ens parli de fotografia i de la fotografia com a eina de recerca genealògica. I tots, gairebé tots, segur que tenim fotografies a casa, és el més habitual, tenir alguna fotografia dels nostres avantpassats. Molts també tindrem altres tipus de documents, no? Testaments o capítols matrimonials o compravendes o títols de propietat de nínxols i aquestes coses, que és el més habitual. Hi ha altres moltes coses, evidentment, però el que gairebé segur és que tothom té alguna fotografia dels avantpassats. Per tant, és un document també, un document importantíssim de la recerca genealògica, tot i que a vegades no sabem posar nom i cognoms a aquelles persones que tenim en les fotografies. No? A vegades, amb molta sort, amb el temps, per altres referències, doncs és possible. Però moltes vegades aquests avantpassats, aquests personatges de la nostra història familiar es converteixen o permaneixen com a personatges anònims que sabem que són de la família, però que no som capaços de posar-los noms i cognoms. Per tant, bueno, som incògnites sempre a resoldre aquest tipus de documents. La Laia Foix és coordinadora del Departament de Documentació i Investigació de l'Institut Fotogràfic de Catalunya. Ha fet coordinar cursos de gestió d'arxius fotogràfics. Té una extensa bibliografia de publicacions que ha fet sobre la fotografia i els arxius fotogràfics. I és graduada en Informació i Documentació per la Universitat de Barcelona i postgraduada en Gestió, Preservació i Difusió d'Arxius Fotogràfics per l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents, SACHEP, de la Universitat Autònoma. És una gran de les grans especialistes i un dels referents dintre de l'Institut d'Estudis Fotogràfics amb la gestió d'arxius d'imatge d'arxius fotogràfics. Per tant, com el que importa és el que ella expliqui. Doncs gràcies per haver acceptat aquesta invitació a venir i compartir
amb nosaltres doncs, una estona d'un matí de dissabte, que segur que estaries millor fent altres coses, però ja veuràs que som gent, que tenim moltes ganes d'aprendre i, de saber quelcom més sobre, la fotografia. Per tant, quan tu vulguis, endavant. Moltes gràcies, Juanjo. I moltes gràcies també a la Societat Catalana de Cinerucia per convidar-nos a participar en la nostra diada i estar aquí per fer doncs, una de les coses que més ens agraden, no? Parlar de fotografia i de patrimoni fotogràfic. Bé, jo he de puntualitzar que la xerrada, tot i que du el títol de la fotografia com a eina de recerca genealògica, sí que em va comentar, home, parla'ns una mica de història de la fotografia, de suports i de conservació. Així que he centrat la part aquesta, segur que vosaltres podríem fer un altre seminari i parlar de la fotografia com a eina de recerca genealògica i n'aprendríem tots, perquè jo podria portar una petita part sobre fotografia i vosaltres molt sobre genealogia. I de fet és una parella fantàstica, perquè com ha dit en Juanjo, fotografies en tenim tots, a vegades són un fill per estirar, però també és veritat que, moltes vegades són molt més que això. Són molt riques les fotografies i els fons familiars i personals també ho són, perquè bé, perquè potser tradicionalment s'ha escrit una història amb lletres majúscules de grans fets i de grans persones, però al final la història ho som tots, som xarxes, som connexió i som un cúmul de persones individuals que moltes vegades queden anònimes, que formen grups i que totes aquestes relacions doncs, queden en les nostres fotografies, en les fotografies familiars, amb aquestes anotacions al darrere, amb aquestes persones que queden en segon terme, amb aquests llocs que semblava que no eren importants i que ens permeten teixir una història comuna de la persona que està a la fotografia, però també de nosaltres en relació a ells i de tot el que va succeir al voltant. I, per tant, doncs, és un tema que està, podríem dir-ne, que està de moda, no? Que viu hores dolces, perquè els fons familiars, els fons anònims, els àlbums, doncs tot això està sent motiu de gran estudi, de gran recerca i troballes i aportació de significats dintre de la història de la fotografia, però també dintre de qualsevol altra història de la genealogia, del que parléssim de l'urbanisme, de les cases, del paisatge urbà, de la moda, de l'estimenta, dels costums. Fotografia ho abasta tot, sobretot des d'aquestes mirades, no direm innocents, no direm sense cap intenció, però potser sí que unes mirades menys alerta que el que podria ser un reportatge periodístic, una fotografia d'estudi i per tant per una escola en moltes altres informacions i històries. Jo presentaré molt breument, només pels que no ho coneixeu, cap d'on venim, perquè dona també significat el fet que estiguem aquí. L'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya és una entitat ja amb quasi 50 anys d'història que es dedica a l'estudi de la fotografia en tots els seus àmbits, formant fotògrafs, professionals, artistes o aficionats, però també promoure la fotografia entre tota la societat a través de seminaris, jornades, congressos i després també fer una salvaguarda de tota la part patrimonial de la fotografia, que en el nostre cas, en el Departament de Documentació i Investigació, doncs hi hauria la part més patrimonial, l'Arxiu Històric Fotogràfic, una biblioteca especialitzada en fotografia i una fototeca, tot sempre obert al públic perquè hi ha aquesta vocació de servei públic. L'arxiu és obert a tothom, hi ha fotografia de tot tipus. A través de la nostra experiència i de l'intercanvi doncs, també promovem aquestes bones maneres, bones pautes per conservar la fotografia antiga, de la que avui parlarem una mica. I també promovem aquesta difusió dels fons històrics que tenim. Per exemple, doncs, fa 2-3 anys ja, el 2016, vam fer precisament també una exposició de fotografia en família, com la que heu fet aquí fora, perquè és que la fotografia familiar és la fotografia, la història de la fotografia es pot escriure només a través de la fotografia de família, no? Dels àlbums familiars i de la fotografia individual. I és el que vam fer aquí, tornar ja, intentar resseguir. I també ho veurem, no només les fotos, sinó a nosaltres ens agrada molt parlar de patrimoni fotogràfic, tot allò que hi ha al voltant de les fotografies, de documentació, les càmeres, els aparells, tot allò que al cap i a la fi és el que les fa possibles tècnicament, perquè no deixa de ser una tecnologia. Bé, quan no doncs, fem exposicions virtuals, quan no ens arriben els mitjans per fer
publicacions escrites, doncs, o exposicions físiques, doncs sempre avui dia ens queda aquesta opció d'internet que ens va bé per donar a conèixer sense gaires costos. La formació, evidentment, també és una cosa que mimem. La formació, sigui doncs, amb aquestes xerrades informals que estem aquí o amb cursos més especialitzats. I favorim també les col·laboracions amb estudiants, amb investigadors, perquè doncs, hi ha un gran patrimoni fotogràfic a casa vostra, a casa nostra, a les entitats patrimonials, i tot això val la pena estudiar-ho i treure'n informació. Ara mateix hi ha dos investigadors que estan fent treballs de recerca específicament sobre el que parlem avui, sobre com, a través de la fotografia, podem conèixer el que hi ha al darrere, el qui va fer les fotografies. En un cas, l'Albert Bada està fent un treball de recerca sobre la col·lecció Major, una col·lecció d'estereoscopies del primer temps del segle XX, i la fotografia és la principal font d'informació per conèixer tota la família. La resta de documentació, com comentàveu, papers notarials o correspondències, doncs tot això serien auxiliars de tota la informació que li dona ja les plaques estereoscòpiques. I una altra noia, la José Oriol, doncs està fent un treball de recerca a través d'un àlbum desconegut, anònim, que va arribar a l'institut, doncs segurament aquests patrimonis fotogràfics que queden en pisos buits o que queden als encants o que queden a qualsevol lloc, estava allí dormint el sueño de los justos durant anys, i va arribar ella i va dir: aquest àlbum és molt interessant, té fotos d'arreu del món, i a través de les pròpies fotografies com anem descapdellant qui hi ha al darrere, quina família té, per on s'ha mogut, tot aquest món personal. I evidentment doncs, també col·laborar per qualsevol tipus d'acció que puguem fer per millorar el coneixement dels propis fons. Per això també avui, doncs, era quan ens ho van dir, vam dir, doncs és el nostre lloc. Ens hauríem de preguntar què és fotografia primer, perquè com us he comentat, veurem una mica la història de la fotografia, però també volem veure com conservar-la, com tenir-la en bones condicions, doncs primer hauríem de saber què tenim entre mans. Si mirem el que és el contingut, la imatge fotogràfica, la definició és allò que captura una càmera fotogràfica. I aquest va ser la part revolucionària de l'invent, que la realitat tal qual és, quedi de forma automàtica plasmada, sense intervenció de la mà humana, com amb el dibuix i la pintura, i per tant podríem dir amb una veracitat del 100%. Dic de després, però aquest era l'afany que hi havia. Però també ens interessa a nivell formal, perquè si la volem conservar hem de saber com està constituïda. I a diferència dels papers, que solen ser paper i tinta, normalment del paper imprès, del text, em referia, que és una combinació que té 500 anys d'història i que per tant està molt consolidada i estable, la fotografia tot just aquest any ha fet 180 anys d'història. I en aquests 180 anys ha provat moltes maneres de constituir-se. No podem parlar de fotografia, hauríem de parlar de moltes fotografies i de molts mitjans tecnològics i elements constitutius d'aquest paper que agafem i tenim a les mans. I això vol dir que tenim una combinació que no és estable, que no ha estat provada industrialment com ho ha estat el paper imprès i que per tant ens donarà problemes. Per això una mica doncs, aquesta necessitat de conèixer-lo i veure què podem fer per allargar una vida d'uns documents que van ser fets per durar poc. Perquè la veritat és aquesta, que estem a conservar uns documents que igual que un testament doncs, sí que ja es feia una certa transcendència, doncs una fotografia d'un aniversari ningú està pensant. Bé, ara sí, perquè ja ho pensem tot, ja ens mirem molt al melic i sempre estem pensant, tres generacions allà, però normalment els nostres avis no pensaven en aquesta fotografia d'un aniversari durarà tres o quatre generacions, no? O una fotografia presa un dia en una excursió al parc. Igual que ara no ho pensem en les que fem amb el mòbil i després passa el que passa i desapareixen. Doncs hem d'agafar aquests documents i entestar-nos a veure com els podem conservar. Una altra precisió important seria dir que la fotografia no és només aquesta imatge fotogràfica que nosaltres veiem. La fotografia és tot, és un objecte. És, per tant, les anotacions que pot haver-hi en marxa, siguin de l'impressor, de l'autor, del lloc, de la data, del que sigui. És també el revers. La informació que ens dona a vegades les fotografies és més important aquesta dada, aquesta anotació, aquest numeret o aquest nom que hi ha al darrere que no pas la pròpia imatge.
També el propi objecte. Aquí, doncs, les dues primeres són positius per projectar. Doncs ja ens està donant també una idea de quina era la funció d'aquesta fotografia. Era compartible. En canvi, a baix de tot, tenim una carta de visit, una fotografia feta per un consum personal i íntim, podríem dir. Una fotografia tamany cartera, per dur a la butxaca, per guardar-la en un àlbum, en tot cas. I per tant, quan llegim aquest contingut de la imatge, també hem d'entendre aquesta diferència. El propi objecte ens parla d'allò que hi ha dintre la fotografia. A vegades les fotografies doncs les trobem emmarcades, les trobem formant part d'un altre document. Aquí hem posat una cortina de postals, però podríem estar parlant d'una revista gràfica, diferents objectes, o també els àlbums. Veiem a baix també un àlbum fotogràfic i també avui és un dia per parlar d'àlbums fotogràfics. Quan parlem de fotografies hem de diferenciar l'àlbum i les fotos que hi ha dintre. Però, sobretot, hem de tenir un carinyo especial per l'àlbum, perquè un àlbum, segurament, si el féssim ara, doncs li donaríem una forma de llibre, faríem aquests fotollibres que ens donen. Quina importància té això? Doncs que la persona que confegeix aquest àlbum hi posa una intenció molt clara. Ens està explicant una història, selecciona unes fotos i en descarta unes altres. I això doncs, també té un significat. Evidentment que nosaltres podem tenir uns interessos diferents, però l'obra en si és l'àlbum tot ell. Si nosaltres ens interessa alguna d'aquelles fotografies, hauríem de procurar no trencar l'estructura de l'àlbum. Sempre, a més, avui dia ja ho veurem, no? La reproducció és fàcil. Sempre podem disposar de les fotografies com i on vulguem i amb el format que vulguem, sense intentar no alterar la història de com ens han arribat i, per tant, dels significats que havien anat aportant els propietaris anteriors, des de l'autor fins als que l'han tingut, fins a arribar a nosaltres. També a vegades les fotografies, quan parlem de l'objecte o del patrimoni fotogràfic respecte a la imatge fotogràfica, doncs a vegades passen coses com aquesta. Aquesta imatge forma part d'una imatge estereoscòpica. Una imatge estereoscòpica que està pensada per veure amb un aparell concret, per veure-la tridimensionalment. I per tant, quan nosaltres veiem una sola de les imatges, té un valor a nivell de contingut formal, però no és tot el valor ple que tenia en el seu origen. I per tant, també, en el seu origen, doncs, ens parla d'un tipus d'usuari. La fotografia estereoscòpica està molt lligada doncs, a fotògraf aficionat, a fotografia familiar, a fotografia de lleure, i també, per tant, ens pot ajudar a interpretar i veure què és allò que estem veient, que serà totalment diferent si veiéssim un arxiu històric fotogràfic d'un mitjà de premsa o una revista gràfica. Segurament ja buscaríem una identificació de les persones i dels llocs diferents. I parlar de fotografia també, evidentment, és parlar de la multiplicitat d'imatges, perquè si una característica inicial va ser que la fotografia permetia reproduir la realitat, l'altra va ser que la fotografia permetia reproduir-se a si mateixa i treure'n tantes còpies com volguéssim, a diferència doncs, dels dibuixos o de les pintures que fins llavors es podia fer. I les trobarem doncs, repetides amb petites variacions. Podem tenir negatiu i positiu, però podem tenir positius més petits, més grans, coloreixats, virats, en canvi de color, impressos, en cap fets fotogràficament o fets per procés fotomecànic. I també, evidentment, no només parlar de fotografia, com ja dèiem, sinó de patrimoni fotogràfic, entenent doncs, això, les diferents còpies, els sobrets, les anotacions que tenen per davant i per darrere, les caixes on estan guardades, llistats, llibres de registre, bases de dades, avui dia, Excel, access, de gent que hagi pogut passar de la nostra família, doncs que hagi pogut aportar dades. També, evidentment, la documentació personal que acompanya a aquell que va fer les fotografies, les cartes, la correspondència, la pròpia biografia, per saber per on s'ha mogut, per on ha estat, per què feia les fotos, les publicacions, si tenim fotografies, doncs a vegades part de les nostres col·leccions ha tingut una transcendència pública, també ens aporta informació des d'altres interessos. Els propis utillatges, aparells, càmeres en què s'han fet les fotos, també, perquè cada càmera dona unes possibilitats tècniques. Segur que tots nosaltres ja hem tingut dos o tres o quatre mòbils i vam tenir, ara ja no tant, dos o tres càmeres digitals i en cada una teníem possibilitat doncs, de fer millor fotos a les fosques o no, o de fer fotos de grup o no, i obteníem doncs, un tipus de fotografia diferent que també, doncs, si la nostra càmera no permetia fer fotos
A la nit, per exemple, doncs, quan fèiem un viatge de cap de setmana ja vam aprendre que a la nit, passejant per la ciutat, més valia no fer fotos perquè ens quedàvem fatal. No? No és que no ens agradés, és que la nostra tecnologia no ens permetia fer allò. I això és el que també veiem en les diferents fases de la història de la fotografia. Què ha estat possible retratar i què no. I per tant, també podíem concloure que el significat de la col·lecció del fons fotogràfic que nosaltres podem tenir entre mans té un sentit per ell mateix que també aporta valor a totes les peces. En Lluís Pavau és un conservador, restaurador i conservador de fotografia i té aquesta frase que a mi m'agrada molt recordar, que és que el valor de la col·lecció és més gran que si sumessin el valor que té cada una de les fotografies, perquè vistes en conjunt ens aporten nous significats. Per tant, i si ho traslladem a les nostres col·leccions i fons familiars, evidentment que les fotografies són per fer-les servir i que, per tant, amb les famílies, doncs, moltes vegades hi ha les que hi ha i tots en volem i ens les repartim. Estaria bé, seria fantàstic, doncs, si ens repartim, si disgreguem una col·lecció que d'alguna manera poguéssim guardar una memòria escrita de què hi havia en origen i d'on està cada una de les parts. I si les càmeres fotogràfiques doncs, les hem donat a l'Arxiu Nacional o les hem venut, doncs els hi fem una foto abans i guardem. Mira, les fotos que tenim de l'avi van estar fetes amb aquestes càmeres fotogràfiques que ara ja no tenim. O tota la part d'aquesta família la té una altra familiar, hem traspassat aquesta part. I això, doncs, si el dia de demà nosaltres mateixos o qualsevol altra persona vol estudiar, vol treure informació del tipus que sigui d'aquests fons fotogràfics, doncs li serà més fàcil. Quan a la història de la fotografia, com que encara que ens agradi molt els voldrem anar a dinar, jo he fet una compressió i passaré de puntetes per molts llocs perquè, com us he dit, ha donat molt de sí, s'han fet molts procediments, s'han fet molts invents diferents i per tant doncs, intentarem fer-ho reduït i pensar una mica el que és més possible que tinguem a casa nostra, què trobem, què ens trobem. A casa nostra que també vol dir els arxius, al final els arxius com l'Arxiu Nacional d'aquí, bona part dels fons que té doncs, venen de persones individuals, de fons personals i familiars doncs, que han cedit aquesta fotografia a les entitats patrimonials perquè sigui conservada per garantir la seva durabilitat i també la seva accessibilitat. Si haguéssim de dir quan comença tota aquesta història, socialment s'ha acceptat la convenció de l'any 1839, que seria la data en què François Arago presenta a l'Acadèmia de Ciències i a l'Acadèmia de les Arts de París l'invent de la fotografia tal com en aquell moment es coneixia que era un mitjançant el daguerreotip, que pren el nom d'un dels seus inventors, de Daguerre, l'altre va ser Nicéphore Niépce, i que ells van ser els primers a aconseguir que un aparell captés una imatge real i quedés fixada de forma permanent en un objecte, que en aquest cas era una planxa metàl·lica on quedava la imatge preciosa, perquè és especular, fa com un velleig, el tip el podem veure en positiu o negatiu, segons com l'inclinem, i té una durabilitat, una permanència i un detall que no és fantàstic. Si heu tingut oportunitat de veure-ho, no ens ho sabeu. En aquests primers anys de la fotografia parlaríem, tot això va molt ràpid, mesos, els primers mesos, doncs parlem d'imatges estotxades, de positius directes de càmera. Què vol dir positius directes de càmera? Que la imatge fotogràfica es formava, a la càmera fotogràfica se'n feia el daguerreotip o l'ambrotip o el ferrotip, però eren còpies úniques. Jo que hem parlat de la multiplicitat d'imatges, d'algú fer una còpia i una altra i una altra, en aquests primers procediments no era possible. Obteníem una còpia fotogràfica i ja està. No hi havia coneixement tecnològic per fer-ne. En aquests primers temps parlem també d'uns equips molt passats. Sí que després ja de seguida es comença a descobrir el procés de negatiu positiu, es fan unes primeres proves en paper, després es passa al vidre perquè és més transparent per fer el negatiu i fer la còpia, però estem parlant d'aquests formats. Parlem de formats molt grans i d'un procés de còpia que es fa pel sol, a la llum del sol. Parlem de positivats per contacte, no pas com haveu vist haureu vist els que heu tingut oportunitat de practicar la fotografia en què es fa per químics. Vol dir que si jo volia una fotografia de 18x24, doncs necessitava un negatiu de 18x24. I per tant, doncs imagineu-vos, si per un negatiu de pas universal d'aquests que teníem fa 20 anys ja,
doncs teníem una càmera que era així, doncs si tenim un negatiu així, imagineu-vos la càmera, no el que pesa. I a més no és el mateix un negatiu així de petitet de plàstic que una placa de vidre. Això vol dir doncs, que havíem d'anar amb aquestes càmeres passades, havíem d'anar amb els trípodes perquè si l'aguantaves amb la mà això es movia i la foto no sortia. I també en aquests primers anys doncs, els productes químics amb què es fa la placa fotogràfica són més lents de reacció i per tant les fotos necessiten uns segons perquè quedin fixades al suport. Si la tenim menys, doncs la foto queda enguda, necessitem estar. A vegades es diu molt minuts, havia d'estar 10 minuts. Bueno, a veure, va haver-hi uns breus temps en què sí que havíem d'estar minuts davant la càmera, però tot això es redueix ràpidament. El que passa és que no parlarem de fotografia instantània fins al segle XX, també, encara que siguin 4 segons, déu-n'hi-do el que ens podem arribar a moure en 4 segons. Per tant, el trípode ens acompanyarà durant molts anys per poder fer fotografies. Vol dir que si no t'estaves quiet, doncs quedaves mogut. I cap a la franja esquerra de la foto algú ha mogut la cara, no recordo ara quin personatge, i se li ha quedat assombrada. No cal dir, evidentment, que qui més es mouen són els que veiem aquí, palplantats, però queden moguts. Vol dir que la sensibilitat doncs era... Bueno, com més petit, més petit. I també el que veurem són imatges molt estàtiques. Si ens hem d'estar quiets, doncs ens fem una pose més forçada. També el contingut de la imatge ens està, la tecnologia ens està condicionant allò que fotografia. Aquests primers temps, com us he dit, de seguida ja s'obté el procés negatiu positiu i marcaria un moment històric, el moment en què André Dixdery doncs, inventa aquest format, el de targeta de visita, card de visit, i s'inventa una moda d'intercanviar fotografies i, per tant, de col·leccionar-les, d'acumular-les. Comencen la història dels àlbums fotogràfics per tal de guardar doncs, aquestes cartes de visita, després els formats cabinet, que no només intercanviem entre familiars, entre amics i entre coneguts, sinó que a més doncs, podem arribar al col·leccionisme de tenir cartes de visita d'actriu de cine, de les famílies reials, dels polítics de torn. Es diu que Isabel II a Espanya doncs, és la primera gran reina fotografiada perquè fa una campanya política important per assegurar-se el seu lloc i la fa molt a través de les cartes de visit, per exemple, se publiquen doncs, milers i milers i milers de cartes de visit d'Isabel II en un moment en què no hi havia tele i que per tant poder veure la imatge d'una persona et creava un lligam d'empatia i un vincle doncs, que podia assegurar aquest favor per optar per aquesta opció política i no una altra. Moltes cartes de visit, que segurament els que tingueu fotografies més antigues dintre els vostres fons familiars doncs en tingueu. Fa 7 centímetres per 10, és un coset així, i és característica, va sobre cartó, és gruixuda, i moltes vegades aquí us n'he posat algunes perquè sempre diu ah, les fotos antigues totes queden esvaïdes i se'n va la imatge. Home, sí, sí, ja passa, però a vegades no. A vegades ens arriben algunes que estan en molt bon estat de conservació, per diferents causes. Si teniu fotografies del 19, no m'he pogut deixar de posar aquesta referència. Si teniu fotografies que penseu que poden ser del segle XIX, que són d'estudi moltes vegades i que, per tant, com aquestes cartes de visit tenen el vers i el revers amb el nom del fotògraf, doncs tenim aquesta magnífica eina, el portal Clifford de l'associació Fotoconnexió, on també hi participo perquè, bé, perquè és un grup, no sé si el coneixeu, on hi ha la gent interessada en fotografies, siguin arxivers, fotògrafs, historiadors, investigadors, el que sigui. I aquí en Xef Martí, qui el va fer, va recopilar tots els fotògrafs que havien treballat tant a Catalunya com a Espanya, perquè és un ofici que la gent es mou molt, i ens diu en cada any on han estat, perquè es mouen molt i per tant un mateix fotògraf pot estar ara aquí, d'aquí 2 anys tenir un estudi a Reus, després se'n passa a Vilanova, llavors va a Saragossa i s'està 3 o 4 anys a Catalunya. Per què ens va bé això? Per poder datar-les. Si jo tinc un retrat de la meva vassalla i veig el fotògraf, entro aquí i si va actuar durant el 19, doncs segurament veuré que aquest fotògraf estava en aquesta ciutat en aquests anys, com que fotografia, em diu l'adreça de l'estudi, perquè això era un objecte comercial, el fotògraf ho posava per donar-se prestigi, però bàsicament perquè la gent digués, oh, quina foto més maca, on me'n puc anar a fer una? Aquí. I tens l'adreça de l'estudi per venir.
doncs serien aquestes eines que també ens ajuden a través de la fotografia, no de la pròpia imatge, sinó d'aquestes informacions complementàries a poder aportar una data. Bé, passats aquests primers anys tan caòtics, tan experimentals, en què la fotografia és tan difícil i tan artesanal, arribem als primers processos ja industrialitzats. Bàsicament s'industrialitza el procés dels negatius. Ja no caldrà que el fotògraf fabriqui el seu negatiu a partir d'un vidre i uns productes químics, sinó que el que és la placa negativa la podrà comprar. Durant molts anys sí que majoritàriament tots els fotògrafs fabricaran el seu positiu fotogràfic. Comprarà la placa emulsionada a punt de posar la càmera i disparar, però un cop la tingui haurà de fer ell tot el procés en el paper fotogràfic per tenir la còpia. Per què són importants aquests avenços tecnològics? Doncs perquè permeten que molta més gent fotografiï. No és tan difícil i, per tant, encara que jo no sigui químic i que no tingui aquest coneixement i aquest temps per fer tots aquests processos, doncs puc tenir la meva càmera fotogràfica i anar a fer fotos a casa o a fora, com vulgui. Parlem de negatius sobre vidre ja, no que es coneix com a xilotinodumur, i parlem sobretot de papers fotogràfics sobre albúmina. Seguim parlant de positivat per contacte. Encara aquí, si la foto que tenim és format postal, el negatiu era format postal. Si la foto és més gran, el negatiu era més gran. I se segueix obtenint aquesta imatge final per la llum del sol. Aquí tenim els típics retrats, la carta sí que hem vist, una mica més gran, 13x18, però també tenim molts altres papers, a part del paper albuminat. Tot i que simplifiquem i que no ho diem tot, hem de tenir sempre en pantalla que era molt divers. No només hi havia papers a l'albúmina amb imatges veïdes de tos sèpia, hi havia papers a l'aristotip, hi havia paldenotips, hi havia carbons, hi havia diferents processos finals per tenir aquesta fotografia. I veiem còpies al carbó, que són molt estables, amb uns formats que tampoc és que sí que eren més cars, no era l'opció barata, però hi havia més gent que hi podia accedir. Imatges aquí ho veiem, del segle XIX, o millor fins i tot principis del XX, i que estan en un estat perfecte de conservació. Els virats, com que les imatges primeres a l'albúmina, per una qüestió de la plata que es feia servir, sempre tenien un cert to porpra, un cert to marró, quan s'utilitza un altre tipus de plata més ràpida, la del xilotinodumur, i que queda negre, blanc i negre, blanc i negre que coneixem, la gent no li agrada això del blanc i negre, li agradava més amb un cert to càlid. I per tant, de seguida comencem a mirar fotografies. I aquesta fotografia ja era marró el dia en què es va fer. Es va fer en blanc i negre, però ja va quedar en to marró perquè es va mirar. I també, finals del segle XIX i tot el primer terç del segle XX, les estereoscopies, que segurament alguns de vosaltres en teniu, és un format, com els anys 80 van ser les diapositives, el format de fotògraf aficionat per excel·lència. Donava aquesta opció de veure-la tridimensionalment, amb l'aparell, amb el visor estereoscòpic, era un fenomen social, perquè era una fotografia per compartir. Estava pensada doncs, per passar els dissabtes a la tarda, després de venir a la xerrada de la Societat Catalana de Cinologia, a la tarda després de dinar, mirem les fotos familiars amb el visor estereoscòpic. I per tant, crea afició, perquè tot el que fem junts, amb xarxa, doncs agafa una empenta que s'alimenta a si mateix. I trobem doncs, tot l'excursionisme pel territori, trobem els nostres domicilis, les nostres cases, la gent, quan ens trobem, quan fem celebració, i els viatges. Els viatges doncs, per la resta d'Espanya, per la resta d'Europa. Doncs, bé, quins grans avenços van anar tenint lloc en aquesta segona meitat del segle XIX i que marcaran, podríem dir-ne, diferents fases en la història de la fotografia? Segurament l'ús del plàstic. L'ús del plàstic que en fotografia es comença a utilitzar a finals del segle XIX, al 1800, finals del 1888-89 i els primers invents, s'utilitza el nitrat. I què aconseguim amb el plàstic? Doncs primer que no se'ns trenquin les plaques de vidre, perquè són delicades i es trenquen. Després que no pesin tant i per tant molt més còmode d'anar amunt i avall a fer fotografies. I després el rodet, no? Això que hem vist, és fantàstic. Amb aquest invent Kodak fa la primera càmera en què no hem de ficar la placa una a una, sinó que hi fica un rodet perquè podem enrotllar
el plàstic, cosa que amb el vidre no podien fer, t'entrega la càmera i diu, tu apreta el botó, que nosaltres fem la resta. Compraves la càmera amb el rodet posat, feies les fotos, l'enviaves i Kodak te la tornava amb un altre rodet posat i les còpies sobre el paper. És el que després hem viscut, però en aquell moment doncs, era prodigiós. Ja no calia saber química, ja no calia fer negatius ni calia fer positius. Tu només feies fotos. Això doncs, dona pas a poder fer, doncs, a potenciar i multiplicar totes les imatges que després trobarem. Amb una gran facilitat. I aquí ja em permetreu un guinyo a la visió de gènere, que també és algo molt actual, perquè quan la indústria ens vol dir que algo és molt fàcil, doncs posa una dona amb la càmera, perquè sembla que fins i tot nosaltres seguim de la situació. I això moda, tota la publicitat, és ja una visió de gènere molt evident. Quin altre gran invent aconseguirem amb el plàstic? Clar, quan fem la fotografia, quan la fotografia s'inventa, és fantàstic perquè reprodueix la realitat, però li falta el color, perquè nosaltres no som amb la guinera, som el color. Li falta la tridimensionalitat, perquè no som plans, ho aconsegueix amb l'estereoscopia. I li falta el moviment, perquè no ens estem quiets. El moviment és possible gràcies a que tenim aquest negatiu de plàstic. I que podem, ja sabeu que el cinema doncs, es basa en aquesta capacitat òptica, perquè si veiem gaires imatges seguides no les diferenciem, i ens dona aquesta idea de continuïtat, doncs al tenir un rodet que pot passar ràpidament totes les fotografies, doncs és quan podem tant gravar com visionar el cinema. I aquest altre invent avenç decisiu que us deia del color, tot i que ja posat aquí en petitet, el 1861 en Maxwell aconsegueix fer una reproducció de color real a través de la càmera fotogràfica, però ho fa amb projecció de llum, no ho aconsegueix deixar fixat en una superfície física. Serà els germans Lumière, els mateixos que van inventar el cinema, que van ser realment una gent molt, molt productiva a nivell d'inventiva, doncs que creen aquest sistema, el que coneixem autocromes, per aconseguir reproduir el color. Era un procés complex. Si les fotografies normals doncs, utilitzem salts de plata perquè reaccionin davant la llum i facin la imatge en blanc i negre, aquests senyors van utilitzar fècula de patata tenyida en diferents substàncies perquè reaccionessin davant la llum. Unes perquè reaccionessin davant el vermell, les altres perquè reaccionessin davant el blau i les altres perquè reaccionessin davant el verd, que serien els tres colors primaris de color llum. I per tant tindríem un vidre amb una capa de fècula de patata en tint verd, una capa de fècula de patata en tint vermell, una capa de fècula de patata en tint blau i una capa de salts de plata per donar aquest blanc i negre que dona més vivor a la imatge. Els que treballeu amb impremta doncs, tindreu familiaritzat que el format de color per impremtes el CMYK, que és cian, magenta, groc, i K, que seria el negre. Doncs també a l'autocroma tindríem aquests quatre tons. I després una altra capa de vidre, quan s'intem bé i ho posem a la càmera. Amb tanta capa, ja us podeu imaginar que la llum, perquè arribi al final de tot, doncs necessita una miqueta més de temps. I tornem a tenir una fotografia una mica més lenta. Per fer fotos autocromes, hem de tornar a posar el trípode, hem de tornar a posar la càmera i esperar uns segons perquè la imatge quedi presa. Però a canvi, la tenim en color. I això no serà tan gratificant que evidentment compensava l'esforç i el sistema més feixut de tota fotografia. Però és molt estàtic, té una gamma cromàtica molt concreta, però aquestes fotos ben bé totes estan en color, tot i tenir 100, 110, 120 anys. El preu també és important. Ja era car la fotografia, doncs fer una fotografia en color autocroma varia unes 9 o 10 vegades més que una fotografia en blanc i negre. Tot i així, doncs aquesta dada, no? Més de 6.000 plaques fabricades cada dia a les fàbriques dels germans Lumière al sud de França. Són moltes plaques. Però vaja, la tecnologia s'ho val, no? El que arribem a gastar amb el mòbil, i que no sigui xino, si és iPhone, millor, doncs penses com pot ser, amb tot l'atur que hi ha, i tothom té un mòbil iPhone a la butxaca, no? Perquè, bueno, perquè ens atrauen, perquè la tecnologia ens permet doncs,
fa que hi dediquem un esforç. Aquí tenim unes vistes també de Montjuïc, un autocroma, amb un estat de conservació fantàstic del color. Si anem ja, evolucionem i passem, podríem dir, al primer terç del segle XX, que és quan tot es revoluciona, ja aquests primers anys comencem a fer el que se'n diu revelat químic. Seria la diferència d'allò que us deia que es revelava amb la llum del sol i que posàvem negatiu i positiu en contacte, tamany de negatiu igual a tamany de positiu. Quan aconseguim no necessitar la llum del sol i tenir una llum més potent, no cal que sigui per contacte. Podem ja fer una ampliació. Amb el sol també es podia fer, però la llum del sol, com que no té tanta força al llarg de moltes hores, doncs si ho fèiem per ampliació era un procés molt lent i se'ns descontrolava una mica. Quan nosaltres tenim una llum artificial que podem controlar i la tenim en una ampliadora, projectem com estem projectant aquí, doncs ja podem jugar i fer receptes. És la gràcia, doncs, quan fem una recepta de cuina tenim molt clar que el calor que ens dona la cuina de gas o el forn és estable i per això podem fer barretges i preveure reaccions químiques. Amb la fotografia seria igual. Llavors passem ja als papers de revelat, que també tindran formats diferents, i que són els que duraran doncs, fins als anys 90, finals dels 90, fins al que ha durat, bueno, encara hi són avui dia, però diguem a consum general, fins que arriba el digital. Bàsicament seran en blanc i negre, tots neutres, i si els volem mirar o donar gris color, tot aquest tipus de fotografia, aquest tipus. Què passarà amb el color? El color de l'autocroma ja hem dit que era molt lent i era molt car, i als anys 24 o 30 i pico, quan penso que és, es fa, s'inventa, als anys 30, s'inventen altres processos de color, que serien aquestes fotos que tenim, és quan es generalitza, a partir dels anys 30 i sobretot a partir dels anys 50, 60, 70 en aquest país, donada la situació econòmica, és quan es generalitza l'ús del color amb la fotografia familiar. Els primers, doncs, com us comentava, va ser en aquest. Surten les diapositives i surten els negatius. Hem dit que la diapositiva també serà un fenomen doncs, social, pel fet de la projecció del que implica. També serà, evidentment, una tecnologia d'ús industrial. Si anem a les rotatives o anem a les impremtes, ens demanaran que les fotografies les duguem a diapositiva i no passa molt negatiu. De negatius no us parlaré gaire, perquè no en tenim masses o no ens solen interessar masses, però bé, si els tenim, tenen molta més qualitat que els positius. Per tant, els hem d'estimar i els hem de conservar. Evidentment, els primers negatius doncs, eren en vidre, com ja hem dit, i amb plaques més grans. I després, quan generalitzem el plàstic, doncs, passem a tenir les mateixes plaques de 13 per 18 centímetres, de 10 per 15, de 9 per 12, de 6 per 9, tots aquests formats, però sobretot si anem a la fotografia d'aficionat, el que trobarem molt també serà el negatiu de rodet, sobretot a partir dels anys 30-40 i passada la guerra civil, aquí ja generalitza a nivell de la fotografia industrial, si teniu algú que s'hagi dedicat a l'estudi fotogràfic, doncs sí que segueix a venir, com després en publicitat, un ús d'un negatiu més gran perquè dona més qualitat també per fer ampliacions. Però a nivell domèstic trobarem aquests negatius, que seran de nitrats primer, d'acetat després, de polièster. Què ens condiciona aquest tipus de plàstic? Doncs la durabilitat, la conservació, el que tinguem, els problemes que ens puguin donar. I després ja doncs, els negatius de color. Una mica les parelles de ball, podríem dir-ne, al llarg de la història de la fotografia, serien aquestes. En diferents moments, tot i que hem parlat que hi ha molts procediments fotogràfics, però veiem unes pauses, unes, estadísticament, una quantitat de tipus de negatiu o de positiu que es van donant al llarg de la història. I també trobarem a les nostres col·leccions, quan parlem de positiu sobre paper, la mescla de fotos que són impreses, perquè també podem imprimir una fotografia. La diferència seria que si la miréssim amb lupa, a dalt o a l'esquerra teniu una imatge fotogràfica, baix a la dreta fotogràfica, en el sentit que està reproduïda per procés fotogràfic, a baix a la dreta reproduïda per impremta, que se li veu la trama. Què ens pot interessar? Bueno, si tenim imatges amb tinta, doncs són més estables, no se'ns faran molt bé. Ara tenen menys qualitat, tots aquests puntets que veiem, quan hem ampliat, vol dir que si fem una còpia, doncs no hi ha tanta informació i ens dona més. Resumir una mica, quan nosaltres tenim una fotografia, no tenim paper i tinta, sinó que tenim el suport,
tenim el que en diem l'emulsió fotogràfica també, que seria la substància que forma la imatge perquè reacciona la llum, i l'aglutinant, que seria aquesta pasta en què barreixo la substància per adherir-la en el suport. Seria la mantega que posem al pa. Hem vist que de suports n'hi ha metall, vidre, plàstic i paper, bàsicament, i per formar la imatge, sobretot, tenim plata, sals de plata. La gran majoria de les fotografies que tenim s'han fet amb plata. Però també s'ha utilitzat sals de ferro, platí, or, altres metalls. S'han utilitzat pigments, que són molt estables perquè són processos lents. I després, més cap aquí, doncs hem utilitzat colorants i altres productes químics no tan estables moltes vegades i que ens donen problemes de conservació. I aquest aglutinant, aquesta pasta que diem que barreixem per fer la foto, doncs, al llarg de la història ha sigut el col·lodió molt al principi, l'albúmina, aquesta albúmina que tots diem, tenim una foto que és una albúmina. Bé, l'albúmina és només la clara de l'ou, però no és les sals de plata que conté, que és la que fa la imatge, ni el paper que tinc a sota. Però per l'albúmina pren el nom. I després la gelatina sobre l'ou. La gelatina serà bàsicament el que nosaltres tenim fins a finals del segle XX, tant en negatius com en positius, com a aglutinant, com aquesta pasta que posem perquè la substància formadora de la imatge s'enganxi. Fins i tot ara els últims negatius, que eren de tins, cromoixes, doncs utilitzen la gelatina per adherir aquests tins a la tira del negatiu fotogràfic o en el paper plàstic. I també que tenim molts materials afegits que ens condicionaran la conservació i l'aparença de la fotografia. Marcs, papers, etiquetes, adhesius, tintes per fer vores, anotacions amb bolígraf, segells enganxats, celos, tot aquest material que ens pot afectar també la conservació de la fotografia, però que també ens parla de la seva història i que, per tant, no tindria sentit de dir començo a treure-ho tot, no? Perquè és que la fotografia, com a objecte, és el conjunt de tot això. Quan nosaltres parlem de per què se'ns espaien les fotografies, el que hem de recordar és aquesta part constitutiva. Se'ns poden espaiar perquè s'espaia el suport, perquè s'espaia l'aglutinant o perquè s'espaien les substàncies portadores de la imatge. Aquí és on hem d'estar atents de per què se'ns fa malbé. I, per tant, tindrem danys de caràcter físic, químic o biològic, el que ens passa pel que hi ha al voltant de la fotografia, danys per causes ambientals, l'humitat, la temperatura, veurem que això hem d'intentar controlar-ho, tenir una temperatura i una humitat estable i tenir que siguin llocs de poca contaminació. Contaminació química, per exemple, si tenim un magatzem de fustes on vernissen, doncs malament, les nostres fotos poden esvair-se totalment, un bon dia veure que no ens queda quasi bé imatge. Contaminació electromagnètica, si guardem la caixa de fotos al costat de la fotocopiadora, doncs potser també ens guarda un disgust quan obrim la caixa de fotos. Tots aquests factors afecten. Després, atacs biològics, és a dir, insectes, roquelins, qualsevol bitxet, peixets de plata, que apareixen per casa, doncs els peixets de plata ja sabeu que es mengen els llibres, el paper dels llibres, doncs us asseguro que no són tontos, i si troben una foto entre paper i entre la gelatina que hi ha la foto, la gelatina és molt més bona. Després ho volem amb alguns, doncs que es van remenjant la gelatina i el paper el deixen. I després també, sobretot, la gran part dels danys, l'ús que fem les persones. Les persones són depredadores a tots nivells, els pitjors pel planeta, per les fotos, per tot plegat. Però bé, és evident que si tenim fotos és per utilitzar-les. No tindria sentit dir no, vull que les fotos es conservin bé i per tant no les toquem. Així estan estables, no s'hi toca la llum, jo no les embrollo les mans, no hi ha risc que les trenqui, no tindria sentit. Sí que és bo, doncs, que intentem assumir i unes pautes, uns costums, quan fem servir les fotos per evitar danys que podríem evitar. Les fotos ens poden doblegar, i per tant la part més feble és l'emulsió fotogràfica. En aquest cas, si miréssim la foto al revés, està perfecta, però si la mirem pel dret, l'emulsió fotogràfica s'ha escarbat i ha quedat aquestes línies blanques. Val la pena intentar evitar doblecs i friccions amb les fotografies. Si són de vidre, se'ns poden trencar, ja ho hem dit. Evitar el celo, sobretot. Els restauradors, si poguessin eliminar alguna cosa del planeta, seria el celo, segur.
perquè provoca més perjudicis que no pas beneficis. A més, en aquesta placa el vam posar al costat on tenim la moció de sal de plata i de gelatina. Per tant, si intentem treure aquest celo, ens endurem la foto. Se'ns quedarà el vidre transparent. Si tenim plàstics, doncs els enrotllaments, les ondulacions, per l'envelliment del propi plàstic, per la sequetat i també pels canvis de temperatura i humitat. Això doncs, ens provocarà friccions i ens provocarà també dificultats a l'hora de recobrir-los. Després, aquests canvis de temperatura i humitat que dèiem que hem d'evitar, el que provoquen és que, en aquest cas, aquesta placa de vidre autocroma, que abans hem vist projectada, la imatge es veia perfecta, però si ens hi fixem, doncs la dilatació del vidre i la contracció pels canvis de temperatura és molt lenta i molt més lleu que la que fa la capa de gelatina. I llavors aquesta capa de gelatina, al contraure's i dilatar-se molt més ràpidament amb els canvis de temperatura i humitat, el que ha fet és que no, al no seguir el ritme del vidre, s'hagi separat. Així dic, em contrec i em dilato i quedo separada del vidre. Quan queda separada, la emulsió fotogràfica és molt fina. Jo no sé si ho podeu apreciar en aquesta estereoscopia, aquesta esquerda que hi ha. És com un pèl de ceba, molt, molt fineta. Clar, això és molt fàcil que caigui i que es trenqui. I és on hi ha la imatge. Quan jo trec aquesta capa d'emulsió, la resta és vidre transparent. Si no la mimo, doncs això es perd i ens hem quedat sense foto. També si les nostres fotografies han patit humitat moltes vegades per les vores, doncs veiem que és on entra, si tenim una pila de fotos, doncs clar, la humitat va entrar per les vores i fa que les vores doncs, es malmetin aquesta emulsió, que és la fotografia. Va quedar un dia, aquí tenim aquesta taca taronja, podríeu veure fins i tot l'estructura d'un petit insecte que va quedar aquí. I ditades, els nostres dits, encara que ens haguem rentat les mans, sempre deixen anar una mica de greix. I si aquesta ditada queda a la part de l'emulsió, si hagués quedat a la part del vidre, el neteixes. Però la part del revés del vidre on hi ha l'emulsió fotogràfica, si jo ho vull netejar, m'enduc l'emulsió fotogràfica. Quan jo faci una còpia, i sobretot si faig una còpia maca, 40-50, perquè aquest negatiu em dona perfectament per fer-la, doncs volíem les empremtes digitals. Passa molt també amb les diapositives. Les diapositives, ara que tenim la capacitat de fer còpies maques en un format gran, perquè tampoc no és tan car com era llavors, doncs clar, molta gent pensa que quan fa la còpia ho veu tot, veu la pols, veu les ratlladetes, veu les ditades, perquè és molt sensible. Aquella humitat que hem vist abans a vegades fa que s'hi adhereixi paper a les vores. Això és un negatiu, podria ser un positiu. Recordeu, és com una revista, un llibre en paper cuixé, si rep gaire humitat, quan el anem a obrir, allò s'ha adherit una part amb l'altra i també, si intentem treure, ens enduem emulsió, ens enduem foto. A vegades, en els positius, el que passa en el paper, sobretot, i sobretot en les còpies antigues que tenim sobre cartró, és que ens apareixen taques. Taques per què? Perquè encara que el paper fos d'una mínima qualitat, el cartró que hi posaven al darrere perquè per donar-li presència a la fotografia, doncs contenia molta més acidesa, àcids, lignines, resines. Els cartrons de sempre han sigut fets amb rebuf i per tant són de menys qualitat. I per tal d'aconseguir que siguin durs i estables, doncs duen molta química. O amb productes molt agressius i adhesius, també molt àcids, que fan que es malmeti abans. En aquest cas la fotografia segurament s'hagués conservat bé, però veieu que té tots aquests piquets de taques, doncs això li ve per l'acidesa del cartó de darrere. Mireu, aquí és el que us comentava dels peixets de plata. No sé si ho podeu apreciar, però a la part de la imatge, doncs el peixet de plata s'ha manxat l'emulsió. Sí que he remenxat una miqueta del paper, però ja podeu veure que estava molt més apetitosa la gelatina que no pas el paper. El mateix amb aquesta postal. Totes les vores que estan ratades, el paper hi és, no l'han tocat, però s'ha anat remenxant la imatge fotogràfica, la gelatina plata. Problemes també que podem tenir, aquesta degradació pel color que podeu tenir en molt bona part de les fotografies dels anys 70 i 80, sobretot si tingueu a casa. Siguin negatius, siguin positius. Els hagueu guardat a la llum o els hagueu guardat a les fosques. És una qüestió química. Els tints cromògens que s'utilitzaven en aquesta època a la indústria, per bona part de la indústria fotogràfica, no totes les marques,
doncs, no tenien una vida, tenien la caducitat, i quan ha passat, doncs, hi ha hagut una part dels fills que s'han diluït, s'han anat, han desaparegut de la fotografia, i per això queden els altres i marquen aquesta dominant. A les fosques, si guardem les fotos a les fosques, quan les obrim les trobem les diapositives roses i les fotos en aquests tons marronosos, i si ho guardem a la llum, doncs és al revés. Se'n van els magenta i llavors queda la dominant verda, groga, blava. Si recordeu, fa uns anys, a vegades als museus, quan anaves i tenien aquestes exposicions permanents a diapositiva, en transparència, totes estaven grogoses o verdoses. Per què? Perquè amb la llum continuada, doncs el que havia marxat eren els magentes. Amb aquesta diapositiva que s'ha passat tota la vida guardadeta a les fosques, doncs el que ha quedat és el rosa, i el que han marxat són els altres. Amb els positius, doncs ens passa també. També podem veure el que denomenem el mirall de plata, o el que si respirem així o doncs ens fa mal, doncs en aquest plàstic, aquest àcid el va corrompent, i cada cop és un procés que va a més i es va autodestruint. Fixeu-vos, són negatius dels anys 50-60, no són pas antics, no estem parlant de segle XIX, 1950-1960. Estaven en una funda, a més era plàstic adequat per la preservació de la fotografia, a la funda de plàstic on vam ficar les tires dels negatius, però van començar a degradar i ja no existeixen aquests. Què podem fer? Doncs el que dèiem, i amb això ja anirem acabant, tenir unes bones pautes de manipulació per evitar aquests danys. Nosaltres el que volem és que durin com més, millor. Per tant, els processos de degradació que no podem evitar, hem d'intentar endarrerir-los. Temperatura i humitat al màxim de baixos. Vol dir que per anar bé es diu que haurien d'estar entre els 18 i 21 graus les fotografies. I no més enllà d'un 50% d'humitat, entre un 35 i un 50. Nosaltres aquí, i més al Vallès, doncs 60, 70, 80% d'humitat és molt habitual. Si no podem tenir-ho en un lloc que és més estable, doncs aquestes pautes ens ajudaran a millorar molt el que ens aguantin, no? I a partir d'aquí, el rebost d'abans de les cases, no? Un lloc tranquil, sec, fresc, i que no variï gaire la humitat i temperatura. El primer pas, netejar, endreçar, treure la pols, això per conservar-ho tot. Hem vist, hem començat parlant de degradacions perquè hi ha fotografia tocada. Doncs bé, intentar veure on les tenim, intentar que quedin ben desades. Si hi ha fotografies de diferents formats, es doblegaran pel propi pes. La pols, i ell sempre explica que cada any pel Nadal, encara a casa seva, perquè són costums que es perden, però a casa seva el dia de Nadal, si més no, la seva mare treu la caixa de fotografies i tots miren les fotos. I evidentment, i els torrons, i el cava, i tot. I no li diré a ma mare, no toquis les fotos, perquè les vol, no? Si no, però bé, una mica hem de trobar aquest equilibri. En tot cas, doncs, si estem compartint fotos, les estem compartint, però potser si ens dediquem a endreçar-les, doncs podem acostumar-nos a fer-ho de maneres més curoses. I sobretot, si teniu fotos molt vulnerables, aquestes són les que hauríem d'anar a compte. Si veieu que se les pren l'emulsió, si veiem puntets blancs que poden ser fons, o si veiem plàstics que fan mala olor, això és el que hauríem d'estar més alerta. La resta tot és molt. I clar, la còpia. Això és com els monjos medievals. Coneixem les obres dels romans perquè es van copiar en el seu dia. Moltes de les fotografies també les coneixem perquè s'han copiat. Si les volem compartir, i per això les tenim, avui dia ho tenim molt fàcil. Perquè podem digitalitzar, sigui en càmera, com veiem aquí, amb escàner o amb el propi telèfon mòbil. Llavors, una cosa és el patrimoni familiar que nosaltres tenim, que és molt valuós i que val la pena que conservem, i després, com utilitzar-lo, com gaudir-lo, doncs segurament que amb una digitalització moltes vegades, encara que sigui casolana, doncs en tenim suficient i podem fer un efecte altaveu perquè tots plegats siguem partícips de la nostra pròpia història. Per final, aquesta és la gràcia de poder tenir les fotografies, transmetre-les, no? Transmetre-les als que venen al darrere nostre. Moltes gràcies per la vostra atenció i ara doncs potser sí que encara ens queda una miqueta d'estona. Segur que hi ha preguntes.